Primera parada a la factoria i magatzem dels Reis Mags, a la fàbrica de creació Fabra i Coats a Sant Andreu. Aquí els operaris ajudants de Ses Majestats s'apressen a recollir les cartes dels més petits i certifiquen que les han rebudes. L'Àlvaro amb el seu segell i la data també. Documentats amb la guia de carrer, saben on s'hauran d'adreçar els regals. El ritme és frenètic per amuntegar totes les missives. Petits i grans intueixen com es treballa incansablement a la factoria gràcies a la il·luminació d'aquests finestrals a la façana d'accés a la Fabra i Coats. La llum sí que ens donava un paper bastant important, per tant havíem de jugar amb les ombres, amb moviment, i tenim bastants elements, tenim sistemes de moviment que donen aquest efecte òptic. És el marc perfecte per executar aquest projecte. No seria possible si no estiguéssim emplaçats en una fàbrica pensant aquest projecte, i més un lloc com Fabra i Coats. Un cop a dins el magatzem, els més menuts comproven alegrement que el seu paquet està embalat i els el portaran de ben segur. Ai, la del Didac! Nil, ja està preparada la del Didac! Ho veus? Que pone Pau? Els ajudants del rei s'exigeixen al màxim perquè tot estigui a punt la nit del 5 al 6 de gener. Que estamos hoy a 27 y hasta el 5 no queda nada ya. Yo voy a trabajar hoy hasta las 4 de la mañana. Aquest centre d'operacions de Melcior, Gaspar i Baltasar obre les portes per segon any consecutiu al públic i ho fa cada tarda i vespre fins al 4 de gener. Factoria dels Reis Mags. Adéu, eh? Adéu.